L'Ajuntament de Montblanc ha decidit redefinir el projecte d'intervenció a l'entorn del Pont Vell i deixar sense efecte la modificació del Pla General d'Ordenació Urbana en aquest àmbit que el plenari montblanquí va aprovar en el ple del passat mes de març. Arran de les al·legacions, la inclusió de canvis substancials en el projecte ha motivat la seva suspensió. En aquest sentit, en l'últim plenari del consistori montblanquí, la corporació ha reformulat el projecte, aprovant inicialment una nova modificació del pla urbanístic de la zona i iniciant d'aquesta forma un nou procés de planificació d'un àmbit de 8.000 metres quadrats que s'ha de convertir en el projecte referent de la legislatura actual. A banda de destacar la importància de recuperar l'espai, l'alcalde ha aprofitat per demanar consens i implicació. Tenim un dels pocs ponts medievals conservats íntegrament del nostre país i crec que hi tenim que fer una reflexió conjunta tots i totes per veure de què puguem adequar que sigui un espai tan apreciat com en algunes d'aquestes poblacions que he estat anomenat, sobretot a Besalú. Des de l'oposició, FIC i CUP han votat en contra del projecte i PDeCAT s'hi ha abstingut, han centrat les crítiques en el cost de la intervenció, que entre adquisicions de finques i el desenvolupament del projecte podria enfilar-se fins al 1,5 milions d'euros, cost que l'alcalde ha minimitzat assegurant que aprofitaran subvencions i ajuts d'altres administracions per finançar part del projecte. PDeCAT ha reclamat poder incidir en un projecte que defineixen com a personalista, igual que la CUP, que ha recordat que el principal valor del mateix és el partit del govern, el temps que ha advertit que el projecte no té en compte les peculiaritats de l'espai fluvial on s'ubica el Pont Vell. De fet, els espais fluvials són ecosistemes molt i molt fràgils, és l'hàbitat de determinades espècies tant vegetals com de fauna i això no s'ha tingut en compte en cap de les actuacions que s'han fet darrerament. Podem anar comprant i enderrocant edificis, però ens hem carregat un ecosistema. És un projecte que serà molt ambiciós i també creiem que és necessari fer una reflexió molt profunda i molt treballada de com aconseguir aquell espai que és el Pont Vell, que avui en dia segurament està molt separat del municipi, que no és útil per als veïns de Montblanc, aconseguim integrar-lo dintre de l'ús diari dels nostres vilatans. A banda de la modificació del projecte urbanístic de l'entorn del Pont Vell, el ple de Montblanc també ha servit per aprovar el plànol de delimitació de les mesures de prevenció dels incendis forestals al municipi.